vaig anar a petar a aquesta casa d'aquí al costat, que llavors tenia els pares, o la família meva, hi havia l'àvia, i eren els masovers d'aquí el que és ara la Fundació Bosch. I bé, tota la vida li he passat allà, jo, pràcticament fins que em vaig casar, que no vam venir aquí. I llavors, pues, era el de tot el jovent d'aquell temps, tu. Anar treballant i, bueno, quan vam acabar els estudis, aviat ens els acabaven els estudis. Fets tots en castellà, perquè llavors era el tiempo de la... Eh? I acabat de seguida vam agafar la vida laboral. A 16 anys ja t'havies d'espavilar. Jo era el gran. Sí, dues germanes tenen. Les germanes, com van ser l'edat, també es van espavilar per elles i jo també em va tocar fer el mateix. Vaig aprendre l'ofici de fuster i llavors, com vaig poder, vaig treballar una sèrie d'anys que llavors feia un aprenentatge. 3 anys sense cobrar res. I escolta, i llavors treballaves més hores que no pas tenia el rellotge, pràcticament. Fins tot el dissabte havies d'anar a treballar, treballava normal, i el diumenge havies d'anar a endreçar el taller. Volia ser jardiner. O sigui, vaig mirar la... Bueno, que jo tenia un oncle que vivia a Barcelona i llavors es tractava d'anar a casa seva i anar a l'escola de jardineria de l'Ajuntament, suposo que era. Però llavors feien un horari que per anar a casa d'un altre era impensable, perquè havia de les 6 i això. I llavors va ser quan aquí havia, començava a haver-hi, els feien ja vivendes pels estiuejants, que deien. I llavors la majoria feia de paleta. Hi havia manobres i això. Però el pare li va semblar que ja era... Era paleta i li va semblar que un altre ofici pues, aniria millor. I sí, efectivament no és que pugui dir que em va anar molt bé ni molt malament. Vaig seguir un altre camí. I per això vaig entrar amb un bon fuster que hi havia aquí, que era tot una... molt gran, molt carregat de manies, però un artista. I vaig aprendre l'ofici i m'ho ha servit molt. Hem fet feines molt bones i hem treballat per tot arreu. No, hi havia l'escola dels frares, que dèiem, i llavors hi havia l'escola de les noies, que era precisament d'aquí, que hi havia monges, i llavors només hi havia l'escola nacional. Que, escolta, els metges de... Ai, els mestres de la postguerra, el que no era mestre, el que no sabia, el fotien a mestre, ai, perdó, el posaven a mestre, perquè jo havia anat a una escola que, escolta, hi havia una estufa al mig de la sala, hi havia una estufa. I la dona del mestre venia a coure el dinar allà a l'estufa. Vull dir que, escolta, amb uns llibres que la majoria dels fulls hi havia allò de la palla, que saltava allò i marxaven dues lletres, el que fos, i, escolta, una cosa que dius... I ja deien, passa més gana que un mestre d'escola. Bueno, a saco, a bales, el que fos, a jugar a pilota i, bueno. Però és que llavors havies de... Escolta, anàvem, com trobaves una llauna de sardines buides, era una troballa, allò.
feia servir de cotxe i de tot. No hi havia la facilitat d'ara que tot està, diguéssim, fet. Els hi donen fet amb la canalla. Llavors havies de fer anar la imaginació. Tenia el que necessitava. A casa hi havia molta tranquil·litat, diguéssim. Els pares no tenien problemes, allò que de vegades hi havia que es barallaven o se separaven. Llavors tampoc existia això de separació. Era per tota la vida un casament, però bueno, vivien malament. I tot això no ho vaig viure. I havia, doncs sempre ens hem avingut molt entre els germans, bueno, entre les germanes i jo, i vull dir que... Bueno, doncs va anar normal, ho vam festejar, diguéssim, 5 anys, i escolta, fins que no vam tenir una mica sentada la cosa, no ens vam quedar. Però no els dèiem res, això passava amb la canalla, que, escolta, coneixes a totes les del poble, però no hi sents allò que han acabat un dia, sents. Vet aquí que va ser una mica així. I ella treballava, feia el comerç, diguéssim, treballava de dependenta, i jo l'anava a esperar i, bueno, en fi, tota la història aquesta. Com ens vam casar ja vam venir a viure aquí. Aquesta casa la va fer el meu pare, que era paleta, i fent de manobra la meva mare, sobre un terreny que era un cens, que es pagava, no sé si eren... perquè llavors anàvem rals, pagaven 25 rals o no sé què, en fi, una fica seca que dèiem. I vam fer la casa i la vam estrenar nosaltres. Llavors no estava ben acabada, vam fer el taller baix, perquè llavors ja d'això vam fer aquest local pel taller i vam fer la vivenda sobre aquesta vivenda, va estar un parell d'anys a acabar-se. Vull dir que com treballàvem a baix, això estava només les parets fetes. I a la fusteria i tot ja ho vam anar fent a baix. I llavors aquí, quan vam venir, vam acabar de fer el que hi faltava. Pintar i posar el mosaic i tota la cosa. Això ja va anar a càrrec nostre. Però tot això és molt... agradable tenir una independència, perquè llavors s'estilava molt anar a viure amb els sogres i hi havia moltes... i aquí, en canvi, va ser com una... l'independència, que ara no assolim, doncs això ho vam assolir així. I, escolta, i aquí vam tenir la descendència i dues filles i ja ho anar fent, amb els seus maldecaps. Diguéssim, com comences una cosa, costa molt d'arrencar-ho, eh? I això de la construcció, cada 15 anys hi havia una crisi. I llavors teníem gent que treballaven aquí i, escolta, et trobes amb una crisi d'aquestes i no vegis per sortir-ne. Al principi érem dos, i llavors, escolta, a l'estiu, doncs, teníem 4 i 5 homes, operaris, diguéssim, que llavors venien d'aquests prestamistes que tenen treballadors i els lloguen, que això ja... Però quan tenies més treballadors, potser se t'acabava la feina, i ja hi estem anant. Per això que de fixos en vam tenir 4, amb la seva seguretat social i totes les coses. I es passa molt malament, eh?
Llavors treballàvem, havíem de fer... treballar tota la setmana. I els diumenges a portar els comptes, a fer factures i pressupostos. I era una mica, sí. Que et va donar la moda de que els senyors venien de Barcelona el diumenge i s'havia d'anar a fer la visita d'obres. I vull dir que marxàvem a les 11 del matí i tornaves a les 3 de la tarda, del diumenge. I, escolta, i el dia que no, pues, havies d'aprofitar el vespre per fer números, perquè no era una empresa per tenir un despatx amb gent. I escolta, però mira, fins hem arribat fins aquí i gràcies a Déu no me'n repeteixo. La majoria de barris que ara són torres i jo havia vist camps, bosc, escolta. Jo me'n recordo que anàvem vaig anar una temporada als Frares, allà dalt la rectoria, i passàvem per dintre el bosc sempre. Només hi havia una casa aquí més propera al poble, que dèiem que era del secretari de Viladecans. I no... Bé, no sé per què li deien el secretari de Viladecans, si havia sigut secretari d'aquí o era de Viladecans el secretari. Però no n'hi havia cap més, no en trobaves cap més. Tot això de la urbanització aquell del Rotllant i tot això, no hi havia res, tot era bosc allò. I a peu, anada, tornada, i tornar-hi i tornar. I ara han de venir aquí amb els cotxes a portar la canalla, però llavors no hi era això. No? Cada any hi havia embalat i la joventut teníem... Escolta, estrenaves traje per la festa major, vull dir que estupendo, ja ho esperaves molt abans. I el de més, pues, sortíem al vespre, com ja érem una mica més espigats, sortíem al vespre, si hi havia, llavors cada casa hi havia les minyones, i escolta, anaves a si enraonaves una mica, no, cap mala intenció no, perquè no era impensable, però acompanyar-les una estona si sortien allà fora a prendre la fresca. Pues. Aquí era per barris. Mira. Aquí ens reuníem aquí al carrer Major, aquí al peu del que hi ha ara el Colmado, pues allà, estiu i hivern anàvem a passar els vespres allà. L'hivern tapats amb la manta i a l'estiu pues, amb cosa de camisa. I escolta, allà es parlava de això, i que, saps què ha passat aquell, o aquell, o allà? I es comentava, això anava boca a boca, d'informació, no hi havia diaris. No havíem arribat a fer guerres de cops de rocs. Sí. Era com una, com ara les bandes aquestes de les màfies, no? Aquí tu i jo i encabat allà nosaltres. I, bueno, però bueno, sempre amb la sang no arribava al riu. Un ja estava cremat, perquè això de tractar en públic troba gent de tota mena, i llavors, amb il·lusió, quan vaig arribar al final, vaig dir als operaris que hi tenia llavors, que eren dos germans, dic que mira, si voleu, jo us deixo el taller i la clientela. No volem mal de caps. No. A baix tinc el taller amb tota la maquinària encara, perquè dic, escolta, si ho haig de dedicar amb un drapaire que vingui a buscar, donarà dos rals. I jo he anat fent coses aquí el dia que en tenia ganes d'entretenir-me una mica, pues, feia, i encara em veig en cor de fer-ho, però mira, ara no sé el que ho vagi ventilat.
Mira, tinc un hort aquí darrere, i havia portat aquest i un altre, que és el del cas de la meva senyora, de casa seva, també hi havia un hort, i el feien a tots dos, però fins que vagi no amb un en tinc prou, ja he dit a sobres. I llavors la persona que tenim allà pues, va dir, oh, bé, ja m'ho cuidaré, va, sí, ja pots cuidar-te'n. I aquí està, però bé, bé. I encara actualment penso, oh, fer això, aquest any si puc, farem això altre. I així ens anem. Jo estar aquí assegut, aquí a passar hores davant d'aquesta pantalla, o llegint un llibre, escolta, em fa mal tot. Penso, hauries d'estar fent allò, hauries de... I això m'ajuda a viure per mi. Bueno, això de... sempre falten coses. Però no, en general, dintre no m'arrepenteixo res del que he fet. Estic satisfet.